I jo soc monitora de hip-hop, de ball, i també m'agrada explicar contes. Llavors, avui el conte que explicaré tracta del ball, d'on surt el ball, què passa amb el ball, per què serveix ballar, a veure què opineu vosaltres. Llavors, la meva història es diu El ball fa moure el món. Ja entendreu per què. Tot comença en una gran ciutat. Coneixeu Nova York vosaltres? Algú sap què és Nova York? Sí! Tu saps? Tu també? Carai, doncs ja no ho saps. Mira, la Bella ens ho ha dit. És l'Estàtua de la Llibertat. Sí? Doncs allí hi ha edificis molt, molt, molt alts. Espera, veurem. Soc petita. Una ciutat, la cançó, les notes, sonaven per tot arreu. I això el que feia és que estiguessis molt content. Què passa? Que ells dos estaven contents, però la gent del carrer tenia a vegades una mica de problemes. Què passava? Que no s'entenien. Estaven sempre enfadats, tristos, no sabien què passava. Clar, a veure, la vida no sempre és estar rient i no sabien com solucionar els seus problemes. Però el pobre de Jane, ells seguien ballant, seguien passant-s'ho bé. Però un dia, ells dos anant pel carrer, anaven ells dos, caminant. Ara hem fet dos passos més per afegir, sí? Imagineu-vos que això és com si fos un tros de foc. No!